Una vegada més, la Federació Andorrana de Futbol ha impartit un curs de formació i actualització pels àrbitres de futbol. Amb més de 30 assistents, els col·legiats van poder també compartir les seves experiències per millorar encara més com a col·lectiu. Igual que els jugadors es preparen, s'entrenen, treballen en equip, és molt important que l'àrbit pot treballar per la seva banda, tant entrenant en solitari com estudiant en solitari, però el que es viu d'aquesta manera, convivint, tothom aportant el seu granet d'arena, explicant les vivències d'uns i altres que poden haver sigut similars i resoltes diferents, resoltes de diferent manera, doncs tot això és el que nosaltres diem cursos per unificació de criteris, per sentar unes bases. Una de les lectures d'aquest cap de setmana ha estat la joventut dels àrbitres que s'hi han donat cita, una dada que fa ser optimista de cara al futur. Doncs la veritat és que evolucionant amb gent jove que es va incorporant, que va evolucionant i que cada cop jo crec que tenen una formació i una preparació tècnica i una il·lusió pel que veiem en els cursos que els hi fem cada cop més gran. El que sí que animaria és a que més gent s'apuntés a fer cursos, perquè quan més àrbits siguem, més aprendrem tots, més qualitat tindrem i serà millor pel futbol andorrà. El curs va constar de 3 ponències, una sobre el rol dels observadors, encarregats de supervisar els àrbitres a cada partit, la segona sobre el control d'un partit en situacions complicades i la última sobre situacions habituals, però que poden decidir un enfrontament entre dos equips, ja siguin penals, gols polèmics o altres situacions similars.